Hola, sóc en Joan Falcó i us dono la benvinguda al microclub d'anime i còmic número 43 de la Biblioteca Montserrat Roig a Sant Feliu de Llobregat. La primera dècada dels 2000 ens va portar sèries d'anime que es mantenen en el record. Revisem Bleach, Clannad, Death Note, Fruits Basket, Fullmetal Alchemist, Brotherhood, Gintama i Gurren Lagann. També farem una ullada a Inuyasha, Monster, Nana o Naruto. Bleach adapta el manga de Tite Kubo. Segueix a Ichigo Kurosaki, un adolescent aparentment normal però que pot veure els esperits. Quan una Shinigami és ferit en intentar protegir-lo d'un monstre, ha de prendre el relleu com a segador per defensar les ànimes bones dels Hollow i guiar-les cap a la societat d'ànimes. La sèrie original abasta 366 episodis, emesos del 2004 al 2012 amb 16 temporades. L'anime va tornar a la tardor del 2022 adaptant l'arc final del manga. A la sèrie Clannad, l'Osakaki Tomoya és un noi que en el seu últim any a l'institut no té cap mena de propòsit vital, però de camí a l'institut es troba amb una noia estranya i el seu destí començarà a canviar. Les novel·les visuals de Kei van inspirar uns quants animes populars dels anys 2000, Canon, Air i les dues parts de Clannad. Clannad va ser el més popular, especialment la seva temporada seqüela, After Story. Code Geass, l'Eluge of the Rebellion, dins la franquícia de Code Geass, la sèrie segueix el príncep exiliat Lelouch que obté el poder del Geass. Aquest poder li permet ordenar qualsevol que faci el que ell vulgui. L'Imperi Sagrat Britànic, Amèrica, s'ha apoderat del Japó amb vestits mecànics gegants. Lelouch es converteix en el líder del moviment de resistència amb l'objectiu d'utilitzar-lo per venjar-se de la seva família reial. La sèrie es va emetre del 2006 al 2018. Una altra sèrie de la que es va parlar molt als anys 2000 va ser Death Note. Light Yagami, un estudiant model i fill del cap de la policia local, descobreix un misteriós quadern. El llibre és un Death Note, una eina utilitzada pels Shinigami per matar qualsevol. Light comença a utilitzar el llibre per crear una societat lliure de crims, escrivint el nom dels criminals coneguts. Les coses no surten com havia previst i també és desafiat pel brillant detectiu conegut com Aela. Per altra banda, Light s'endinsa en un complex de Déu molt perillós. Parlem de Fruits Basket. La sèrie de 2001 és la primera adaptació animada del manga. La sèrie es va cancel·lar després de la primera temporada, però es va recuperar el 2019. Fruits Basket gira al voltant de la misteriosa família Shoma i la seva relació amb Toru Honda. Toru descobreix accidentalment el secret de la família, que 13 membres estan posseïts per animals de la llegenda del zodiac xinès. La maledicció obliga la família a esdevenir distant de la gent. Fullmetal Alchemist Brotherhood té dues versions. Fullmetal Alchemist del 2003, que va ser una adaptació fluixa del manga d'Hiromu Arakawa, que va en una direcció molt diferent durant la seva segona meitat. Mentrestant, Fullmetal Alchemist Brotherhood del 2009 s'adhereix precisament a la història del manga original. Tots dos animes segueixen les aventures dels germans Elric, Edward i Alphonse, mentre intenten recuperar el seu cos sencer amb la pedra filosofal. També descobreixen conspiracions governamentals que amaguen el veritable origen de la pedra. Un altre èxit, Gintama. En aquesta realitat alternativa, els extraterrestres es van apoderar de la Terra durant el període Edo, donant lloc a un món amb coets i samurais. Gintama segueix les desventures de la tripulació de Yorozuya, mentre accepten feines ocasionals que sempre porten algunes sorpreses. I parlant de robots, no podem deixar a part Gurren Lagann. Metge i homes bèstia xoquen mentre els humans busquen alliberar-se de la seva opressió amb molta acció èpica pel mig. Gurren Lagann ha envellit molt bé. Fora d'uns quants moments, l'animació encara és impressionant, mentre que els personatges principals han aconseguit l'estat d'icona. Gurren Lagann va establir un estàndard per l'anime de la ciència-ficció als anys 2000 que s'ha mantingut. Ens endinsem ara en un altre dels grans èxits, Inuyasha, que gira al voltant de Kagome, una humana de l'actual Tòquio, i Inuyasha, un dimoni mig gos de l'època feudal, mentre intenten recuperar els fragments de la joia Shikon. Al llarg del seu viatge es troben amb aliats amb els seus propis motius per buscar els fragments de la joia, i també s'enfronten a molts enemics poderosos, sobretot Naraku i les seves encarnacions. Un altre mite del manga i de l'anime, Monster, una de les obres més conegudes de Naoki Urasawa,
Madhouse fa un gran treball d'adaptació a aquest anime. Desafiant les ordres, el doctor Kenzo Tenma opera un nen en lloc d'un polític important. A més d'arruïnar les seves perspectives de carrera, Tenma, sense voler, acaba preservant la vida d'un psicòpata que s'obsessiona amb el seu salvador. Monster segueix el viatge de Tenma mentre busca corregir aquest mal creat. Aquest repàs que estem fent als animes dels 2000 no podem deixar de parlar de Nana. Basat en el manga d'Ai Yazawa, se centra en l'amistat entre dues dones amb el mateix nom. Es troben de camí cap a Tòquio i acaben compartint un apartament. Nana explora les relacions poc saludables, la càrrega de l'ambició i altres temes de molts adults joves. L'anime no és una adaptació completa del manga i no ofereix el seu tancament. I per acabar no podem parlar d'altra cosa que de Naruto, un jove ninja entremaliat que busca el reconeixement dels membres del seu poble per convertir-se en el proper Hokage. Naruto troba amics i rivals pel camí i descobreix que és l'amfitrió d'una poderosa guineu que va atacar el poble en el passat. La sèrie completa es divideix en dues parts i més tard va rebre una seqüela. La primera part, Naruto, es va emetre entre el 2002 i el 2007. La segona part, Naruto Shippuden, es va emetre des del 2007 fins al 2017, i Boruto Naruto Next Generations se centra en la vida dels personatges després de la sèrie original i en el dels seus fills. Fins aquí aquesta ullada que hem fet als principals animes de la dècada dels 90. Recordeu que podeu venir a les biblioteques a gaudir dels mangas i de molts d'aquests animes. Us esperem!